cafè, sucs, bona companyia i mesures d'higiene i distanciament social. És una de les poques sortides amb acompanyants que han fet els usuaris de la residència per a gent gran d'Ullalfàs, a Sa Pobla. Tot i que des del dia 8 de juny els usuaris de les residències per a gent gran poden sortir acompanyats al carrer, els d'aquesta residència han decidit ells mateixos no fer-ho, només ho han fet un dia per anar a fer un cafè i avui aquí tots junts a la plaça de davant la residència. Això sí, ja estan molt il·lusionats en que arribi dilluns per començar a passejar pels carrers del poble. Passejar un poc pel carrer, llavors es torna a venir. Els dematins m'agrada sortir i fer una volta, anant al cafè. Ara bé, a la residència per a gent gran de Sa Pobla han decidit fer les sortides com estava prevista la fase 3, és a dir, amb acompanyants. Els residents poden fer una sortida diària. En el nostre cas, el que preveiem és que surtin acompanyats de qualque professional del centre. Ells són molt responsables, no poden donar en cuareta, han tingut moltíssima paciència i hem après moltíssimes coses. En cas que sigui un familiar que vulgui sortir amb l'usuari, haurà de fer una declaració responsable. Els 52 residents d'Ullalfàs ho han acordat així amb el centre dins les classes de formació que han rebut les darreres setmanes. A més, després de cada sortida se'ls prendrà la temperatura i se'ls desinfectaran les mans i la sola de les sabates. També hauran de complir amb la distància de seguretat de 2 metres i l'ús de la mascareta. 3 mesos de confinament que acabaran dilluns, però sempre tenim molt present. Perquè n'hi haurà que agafaran i andaran poc a l'altre.